Christmas. Yo voy a ver. ¿Sí? Thank you. Pues yo voy a ver. Pues como... Pues lo ven, te metí. Mira, prepárate que algo loco que... Hola. A ver, si te pongo bien, Y a ver, te ya ahora vais a escuchar a alguien. Por epa, anepa, anepa. Vale, metemos la entrevista. Sí. ¡Hola, hola! Hola, Manu. Què fas per nosaltres, Ula? Canta, rapeses, composes, ets productor... Bàsicament, escric lletres de hip-hop i les canto. Tinc molt material acumulat que encara té de veure la llum, però ja tinc algunes coses a YouTube. On podem anar a veure-les? Podeu buscar Doctor Master Sound i hi ha un treball bastant interessant que es diu Calpa. Poseu Calpa volumen 1. Bueno, tot això tan urbà està molt difícil, ja posarem la lletra. Amb K, amb C, amb A, amb V... K-A-L-P-A, volumen 1. Ahí, ahí. Vol 1. Això tampoc està per treure, quan ho traurem? Ho podem veure si anem a la teva jam? Perquè m'han dit alguna cosa d'això, no? Estic fent una jam al costat de Liceu. Malament, no és el barri! Al carrer Cardenal Casañas número 7, al bar Calder Colt. Tots els dijous farem una jam ben guapa amb diferents productors i micro lliure per qui vulgui venir. Esteu tots convidats i convidades, hi ha bona birra. La música rap que fem és bastant filosòfica, per dir com del carrer, per dir de reivindicativa. Hi ha bona birra, hi ha bona birra. Bueno, no està recomanada per caps. Keep it real, fills de Buda i menors de 10 anys. Bueno, ja està vos faltando, eh? De 10 anys, perquè específicament de 10 anys. Sí, perquè a partir dels 11 anys ja està bé que... Sí, les paraulotes ja te les saps totes. Keep it real, fills de Buda. Us sense discriminar, eh? I en nens de 5? Mare meva, com el sí, xico. Bueno... Amb la joventut. Amb menys de 10 també ja se les saben totes, però no està bé que les escoltin. Tot té que haver un límit. Posarem el disclaimer en aquesta entrevista. Després que cadascú faci el que vulgui amb els seus fills. Hi ha algun somni, algun objectiu amb la teva carrera musical que ens puguis confessar? Que pugui, abans de morir, que vagi... pugui almenys deixar gravat tota la merda que escric, que és massa. I tinc molta feina acumulada, que a poc ja me la vaig traient de sobre, però com no parlo d'escriure, és difícil acabar amb aquest bucle, no? Però bueno, ja mica en mica. Suposo que pel 2027 ja anirem a tiempo. Molt bé, Ula, doncs moltes gràcies. Ara passem a l'entrevista i em diràs la veritat i tota la veritat. La veritat, sempre la veritat. Keep it real, fills de Buda. Ja, bona birra. Hola, Ula de Hop, com estàs? Diguem que bé. Home, perquè jo et veig una mica pàl·lid, potser, eh? Sí, és que potser fumo massa. T'estàs quedant el bon hueix, o més? Sí. Ningú diria, eh? Sí. Què és això que ens portes aquí? Això diria per tenir-me suac. Tens algun talisman abans d'actuar? Algun ritual, allò que diguis, va, tengo que hacer el piquipi, el pucupú? Normalment abans m'emborratxava, però ara he vist que no és... Però ara no, eh? Ara va bien, ara és todo... No facis publicitat. Hòstia, mira! No fes res. La pixelitzes tot i ja està. Ho pixelitzem! Volver a empezar otra vez. Pues... Recomencem el començament dels començaments, va. Hola, que grimo has estat avui. Hola. Estoy invadiendo tu espacio personal, puede ser. Esto... M'estaves dient si sí, tens algun ritual. Fumo una mica de plantes màgiques i això es pot dir a la tele. Però ja no, però recomano que no ho feu, és molt dolent. Us quedareu com jo, de penjats i de flacos.
de prims. You know prims? Dels ossos, gossos. You know prims? Vale. I com vas venir a parar aquí, a la piscina de Rellobeta? Tinc unes bones cames. I hi ha una cosa que pots fer tu també, que és colar-te al metro. Està molt guai. També, això sí que ho recomano a tothom. I que pagui l'alcalde. Però bueno, si no voleu que us multin, doncs feu bondat i compreu el puto bitllet, que està molt car, joder, a veure si feu un bitllet per la classe obrera i un bitllet pels estudiants. Que, per exemple, a Bolívia tots els estudiants poden agafar transport públic gratis. I aquí no preneu exemple de les coses maques que estan... Reivindicació. El programa no es fa càrrec de les coses que diu l'invitat. Bé, està bé que ho adverteixis perquè vinc a reivindicar. Molt bé. El convidat... Has tocat alguna vegada per aquí per barri més il·luminat amb el teu art? O sempre has decidit pel centre, eh? Perquè ara s'ha mudat al centre. Doncs... O t'has reaccionat a tots, a la piscina. Ho sento, però... com no m'heu convidat, només ho he fet en alguns parcs i places i carrerons. Ui, molt despitjada! Però si em convideu, potser podria fer un forat a la meva agenda i miraria de venir. Bueno, músic urbà és convidaçol, no? Estar als carrers per disfrutar-los i per tomar-los! Sí, sí, sí. Hem de fer una street jam algun dia. Potser a la pròxima festa major. I anar així amb el casset de tu, perquè el teu estil és una mica 90s, no? On està aquest saber hacer? ¿Dónde está, eh? S'ha perdido esto, eh? Aquest allur. Bueno, aquí lo traigo. Ho has fet alguna vegada, això d'improvisar pel carrer amb els baffles? M'encanta, sí, ho he fet. On? On calleu? El vostre penyuqui? Està molt bé no tenir un lloc concret perquè així no sàpiguen on ets. Llavors sempre quedem a llocs diferents a diferents hores. No ens agraden les rutines. Un home ja muerto. ¿Y localizable qué es? Aquelles así festes que a última hora envían el lugar donde es un lugar secreto tal. Forajido. O és el Parc de la Ciutadella, ja està. Diguem-ne, sí, el Parc de la Ciutadella és una bona opció. Sí, hi ha allà normalment un spot on tothom va a xarxar els rimis. Mac va... bueno, qualsevol lloc menys la piscina està molt bé. Oh! Oh! Que me ha dicho! Oh, yeah! Oh! Fue, fue! Gente! Esto... No, que és molt maco, és broma. I el Magma, tu creus? Perquè és que el Magma jo veig molta gent ballant, molta gent esqueteando, però rimes... Ah, bueno. Ah, on estan les escales aquella. Sí, hi ha diferents racons que estan molt bé. Pots anar, si no, a la part del darrere, o les canastes de bàsquet, o... A les canastes de bàsquet també, però hi ha com un dia així, com divendres hi ha gent... Sí, hi ha gent que es junta per fer batalles de freestyle i tal, però jo no hi vaig en aquest ambient, la veritat. No hi acostumo. He anat alguna vegada, però no és el meu fort, no és el meu àmbit. He parlat de la teva obra, llavors, com d'on surts? Ets poeta, músic... Jo vaig començar a fer hip-hop perquè m'agradava molt escriure poesia ja de petit. I després de molts anys escoltant hip-hop, doncs vaig a escriure un dia un poema. A veure, espera, és que esto es una primicia, eh? Nen que escrivia poesia abans que hip-hop? Bueno, clar, a l'escola et fan escriure poesia, però... Poesia first, slam, rotllo? Sí, bueno, et fan aprendre per practicar cal·ligrafia. A la nostra escola ens feien escriure els poemes de Miquel Martí Pol i... El Papa G i aquell. El Joan Brossel. Sí, tots aquests, el dia a dia de la nostra escola. I bueno, a mi això en veritat tampoc... Em cridava l'atenció ja de petit, però petit quants anys? Quants anys? Un petit poeta. 8 anys, 9 anys. També ens obligaven a escriure alguns poemes, el qual està molt bé, que si obligues a un nen que sigui a escriure poesia. No, sí, no? És broma, no obligueu els nens a fer res, collons, que facin les coses que vulguin fer, que per això són nens. Però bueno, va estar bé que et forcin una mica a intentar escriure poesia o el que surti. I bueno, a mi no em tenien de forçar gaire, a mi m'agradava, la veritat.
I un dia ja més gran, amb uns 12-13 anys, vaig escriure un poema i dic, hòstia, això sembla més una cançó de rap que no un poema. Ja estaves veient com que li volies posar ritme, sí, o estava ja en el teu cap alguna melodia o... Sí, i llavors pues, ja va ser un... Quins referents tens? Què estaves escoltant allà? Ja... A mi m'agradava molt, bueno, els clàssics de l'època, jo crec que els que hem crescut al voltant del 87, ens va marcar molt W, el Johin, alguns no tant, però a mi em va marcar molt Nach Scratch perquè era molt poètic. Ja buscarem aquesta gentecilla per a los más jóvenes i posarem... Que això és escola, apunteu. Hablando en Plata Squad, que més, que m'enquena en Napi, Phil Black, hi havia molta penya, en veritat. Folklóricos, que d'allà, Folklóricos, d'allà va sortir el Lechowski. Lechowski, era no. Després, bueno, no sé, molta penya, de rap americà, doncs ja també sentia Tupac, Notorious B.I.G., Snoop Dogg, després ja va arribar, bueno, vaig tenir la sort de conèixer també Jay Dilla, Pete Rock, i això ja sí que em va flipar. I quan vas començar a fer els teus primers temes, llavors buscaves aquest tipus de producció, sabies què volies fer, volies fer la típica base de hip-hop clàssic, el típic... O volies, jo què sé, com la gent que ara fa trap, perquè... I estem com que atraïcionat una miqueta la tradició. Nosaltres, quan vam començar, no hi havia pràcticament internet. I llavors tenies un món bastant limitat. Nosaltres vam començar a fer les nostres primeres cançons de rap cantant sobre instrumentals del rap francès moltes vegades, o dels clàssics temes de rap de Dr. Dre, o temes de... Amb sampleo. No, o sigui, directament... Ay, clar, com no gravàvem res, pràcticament. No vais esto en casa, niños. El que gravàvem no pujàvem a YouTube, perquè no hi havia YouTube. Jo soy un viejo aquí, ja me veis. Sí, i clar, doncs... Després sí que vam començar a produir els nostres amics i fer els rotllos de les MPCs, que són sagrades, i a tirar endavant, però clar, tot això va tenir un procés que va tardar en arribar. Al principi doncs tiràvem d'instrumentals de grups de França, com allà... Ja, perquè clar, no pujàvem, no hi havia cap strike de YouTube, que no tinguis que broadcast, fa que, òbviament, puguis fer el que tu vulguis i puguis piratejar i agafar el vídeo de tothom. Però a l'hora de sí publicar, que tu ja tens coses publicades, hòstia, això, els samples que agafes i tot això és un pal. Com ho feies per escollir productor i per assegurar-te que el teu disc estava... Bueno, doncs jo vaig tenir la sort de tenir amics que es van dedicar al tema de la producció i llavors tirava dels homies, que feien ja grans instrumentals, i també amb estudis molt caseros gravava les primeres coses. I doncs res, ja vam fer maquetilles, així, mixtapes, amb micros de merda i tal, però ja és un procés. Però bueno, el boom bap i tot aquest estil ja té una mica ese guarrillo, ese ruido, ese petar, no?, del micro, que es li dona un retro encanto. Jo li poso a amics alguna cinta, algun CD que m'ha quedat por ahí guardat del 2004 o així, i els hi mola, la veritat, no? És més real, és que antes, no? Tothom deia el mateix, com, són molt real. Ara és com que el que està de moda és ser fake, no? I ser molt Instagram, molt TikToker i superproduït, no? Però abans el que emulava és com ser real, no ser produït, ser natural, no sé què. Era com un canvi de paradigma, no?, que hi ha hagut a la música, o què creus? Sí, els fallos són... El que es valora ara per tu i que tu valoraves abans, què creus que és? Què creus que ha canviat? Bueno, s'ha anat tot bastant a la merda, perquè, per exemple, els directes... Apocalipsis!
Sí, ja ens deia. Todos los que tengáis ahora de conciedad. O sigui, ara la gent que fa trap pues, porta els live sets aquí amb els coros ja muntats i tot. Ja he vist a penya molt gran al Primavera Sound, per exemple, fins als coros a ell mateix, que sembla, no sé, molt trist. És com, tio, que no et saps, no pots memoritzar-te les teves pròpies cançons i portar-te per daus i cantar-les bé, que tens de portar-te tota aquesta... Bueno, però potser és per estètica, no? Dic, no sé, el millor... Bueno, és comoditat. No vols cantar l'autotune o tal, o la reverb posada i... És comoditat, jo, clar, jo crec que ho fan per no complicar-se la vida, però a vegades tens de fer les coses complicades i té més mèrit. I en això, en el món del rap, doncs si fas rap, doncs també això és el que tens de fer. Saps? Mola que la gent digui, hòstia, home, quina, no, quina habilitat per dir aquests rodolins, aquests treballengües, com ho fa, no? Si fas només... Doncs li dones el play i va cantant la gravació de l'estudi i tu vas fent el... Yo, hey, oh, home, ja, ja, això és com... Però, tio, a veure, ara, va, treu neus, treu noms, d'aquí estàs parlant... Hey, listen, check the sound, A vegades sembla que ningú es dona compte de tot el teu esforç i cansa el doble. Amarga la vida quan ningú ens valora, quan el temps passa i creus que res millora. Avui no és un altre dia gris, trist, digne d'oblidar. Ara amb un somriure ja no plora, allibera la pena acumulada que quan toca, toca. Ja saps que tothom s'equivoca i qui ens ho pega sap el que costa tornar a aixecar-se i prendre força. D'allà em semblava que no em quedava ni una onça, ni una petita espurna d'esperança. Digue'm quan has pres l'espera, ja que estàs, si ho fas, fes-ho bé, no de qualsevol manera. Ja vaig passar massa temps pensant que tot era una merda i que no tenia res a perdre. Si se'm va escapar l'adolescència, sense adonar-me que la vida és maca i que al cap i a la fi estàs aquí i tens d'estimar-te. I anar amb compte, perquè a part desgràcia hi ha molta gent malata que voldrà trepitjar-te i encomanar-te la seva ràbia. Si avui és un altre dia dels que creus que res et sàcia, sents la mancança d'amor, de por, la nostàlgia, surt i gira, tira l'angúnia a la papelera i fes-la desaparèixer. Vinga, que diuen que el pessimista t'excuses, l'optimista projectes, ara ja ho saps, diguen que prefereixes llegir llibres, aixecar peces, també pots fer les dues coses, veuràs que no és tan complicat si t'hi poses, si deixes la mandra de costat no et farà nosa, i si ja no saps què fer, s'escolta i vola. Vola, vola prop de l'ona que t'omple la buidor que et dona aquest món boig d'homes que es creuen en dret de maltractar dones de microxips i microones, de llocs petits on hi viuen 20 persones, de preguntes sense resposta i el temps s'escapa i sembla que ningú se n'adona. La tentació em va cridar i vaig mossegar la poma. Tranquil, ara ja callo, de sobte m'he recordat que tinc vergonya. Oh, wow! No m'esperava aquest final. Tranquil, Manu. Gràcies, people. Moltes gràcies per haver vingut al barri a recordar vells temps. T'ho agraïm moltíssim, la veritat. Gràcies, bro. Gràcies per haver-me convidat. I no deixeu que la música us faci malbé. Que la música podria ser una arma de conscienciació massiva. I en canvi, la música és una arma de distracció massiva, com podria ser una eina molt, molt útil perquè la gent aprengui coses maques i interessants i només posen a la televisió i a la ràdio posen música de merda que no diu res ni aporta res. Així que feu de la música algú bo, sisplau. Deixeu-vos de tanto postureo i tantos likes i me gusta i followers i merdes. Keep it real, motherfuckers. Yo!